Passeu, passeu. Com que em caieu tan bé i com a capità del Barça, us convido a cagar el tío. ¿Me invitas a cagar? ¿Me estás diciendo que me vaya a cagar? Si tienes guapo, me lo dices a la cara. Ey, vamos, tranquilos, hay a paz. O como decían los hippies, peace. ¿Qué? Uno me manda a cagar y el otro a hacer pis. ¿Pero qué te has creído? Samuel, que ningú t'està dient re dolent. Cagar el tió és una tradició que fem els catalans per aquestes festes. Bueno, mi tío caga durante fiestas cuando no son fiestas. Tiene una flora intestinal que era la envidia de toda Fuentealbilla. Ahora no, ahora se mudó y vive en La Roca. Ah, La Roca del Vallès. No, la empresa de los vàters. La Roca. En fi, este, que no estem parlant de cap tiet, estem parlant d'un tronc d'arbre. Nosaltres, els catalans, li diem tió, eh? I el piquem, i doncs quan el piquem ens caga regals. D'aquí el nom de cagar el tió. Llavors agafem un pal, el piquem, i quan més el piquem, vinga més regals, i vinga a picar... Oye, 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 Puyol, esto es muy violento, ¿no? Y en vez de pegarle para que cague, ¿por qué lo probáis con un laxante o con un supositorio? ¿Els supositoris? Els supositoris te'ls fots pel cul! Bueno, clar, te'ls fots pel cul. Pará. Me estoy mirando de la risa. En fi, el cas és que hem de pincar tot cantant. Caga, tió, tió de Nadal. Si no et fotré una entrada que el estil de la Vidal. Eh? Ah. I quan més gros és el tronc, més grans són els regals. Qué diver. Hola, estoy ansioso por probarlo. No se me nota. Chupi guay. Oye, pues tu tronco tiene que cagar unos regalos de la hostia, porque es súper grande, tío. No, home, no, sobretot. Això no és el tió. Això és el pal amb el que el picarem. El tió el tinc a fora. Què? Sortim o què? Vinga, balla. No, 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 calla. Calla, que vols sortir per darrere és molt millor. Vinga, xaval. A veure què caga aquest any. Ah, què, què?